vaig tenir la sort de poder complir una d'aquelles fites que et marques, que et fan il·lusió, i era visitar el camp de concentració d'Auschwitz a Cracòvia. D'aquella visita em van sortir 8 poesies que ara us recitaré i, a més, com que els temps estan tan complicats a nivell de feixisme i a nivell de nazis, és una mica la meva contribució a això que tenim aquí dins, que se'n diu memòria, i que a vegades evita que es repeteixin fets. Esperem que sigui així. La primera poesia parla d'Auschwitz i diu així: i no obstant, la vida retorna als llocs on la mort ha estat regnant i sols queden els filats, on l'electricitat ha deixat de córrer, la vida, però, reté la memòria. Cada escaramussa, cada violació, cada brot repugnant de violència i, no obstant, altres potencials assassins segueixen alçant el braç, segueixen festejant la mort, segueixen alçant el braç, segueixen festejant la mort, segueixen negant evidències, segueixen celebrant genocidis. Com si la història es pogués violar, com si els morts, les tortures i la por es poguessin esborrar sobtadament, com si la mort i l'odi fossin formes de vida. La segona poesia, un cop visites Auschwitz I, t'entren en una sala on hi ha totes les sabates, milers, centenars de milers de sabates absolutament sense amo. Milers de sabates orfes esperen peus que mai no tornaran. Sabates desaparellades, apilonades com en un mercat miserable de puces. Milers de sabates sense vida davant d'un vidre que els impedeix fugir corrents de la barbària. En la mateixa sala hi ha una exposició que en diuen de les maletes, on hi ha totes les maletes, que era la pertinença que tenien els jueus quan van entrar al camp de concentració. Hi ha un munt de maletes espectaculars. La tercera poesia, maletes. Dins de cada maleta, res. La solitud completa, somnis, il·lusions, esperances, terror, por, molta por. I el llom, un nom i una data. Dins de cada maleta, ossos imaginaris, vides sense vides, viatges enganyats, viatges sense destí, viatges abruptament acabats. Dins de cada maleta, la por més inhumana i un nom i una data. Quan acabes la visita d'Auschwitz I, et porten a Auschwitz-Birkenau, que és la típica foto aquella de les vies del tren que entren a dintre, els entraven a dintre directament a aquella mort absurda. Vies del tren. Les vies del tren separen la por de la desesperació. La incertesa de la fi més dramàtica, la humanitat de la més fosca barbària, la vida de la mort. Les vies del tren no tenen destí. La cinquena poesia, un cop estàs dins d'Auschwitz I, veus tot un fotimer de fotos amb el seu nom, la seva data d'entrada,
i altres dades personals. Aquesta fotografia em va copsar, em va deixar molt aturat de veure sobretot aquells ulls, jo em fixo molt amb els ulls, aquells ulls desesperats, aquells ulls d'incredulitat, aquells ulls de mancats de vida. Fixo la mirada en els teus ulls i veig tan sols tristesa i desencís, hores i hores de plor pel perdut, per l'enyor, pel temps irrecuperable, per la fe nul·la en el ser humà. Fixo la meva mirada en els teus llavis, abatuts, rendits, completament muts, en la barbeta a punt de tremolar, en el cabell frondós i retallat. Fixo la meva mirada en la teva fotografia i renego de la meva espècie. La sisena poesia parla d'una altra foto que em va recordar un noi del meu poble i no vaig poder evitar de dedicar aquesta poesia al Julian de Beirich. He vist una cara semblant al bar del poble, un jove prenent una boldam fresqueta. Me l'he mirat, he recordat que em recordava algú. He pagat, després de riure, i ha marxat en el seu cotxe gris. He seguit pensatiu, remenant el sucre del meu cafè. Aleshores, com un flaix, m'ha vingut la imatge de l'horror. En Julián, aquella fotografia del noi 91-80 d'uns ulls preciosos que quasi segur es van apagar darrere la tapa del forn. Aquells ulls vius que no havien viscut res de res i que una puta esvàstica els va privar de vida i plaers. Aquella mirada llunyana del que ho té tot per davant i davant un miserable mur impossible de saltar. La seva mirada, com la del noi del bar, te'n segueix interrogant i pregunta a totes les fotografies que reflecteixen davant què coi hem fet per ser aquí. La visita a Auschwitz-Birkenau té la sorpresa desagradable de veure on dormien i com dormien la gent que van anar a parar en aquell camp de concentració. Lliteres. No dormírem, tan sols aclocàrem els ulls. Ens arraulírem els uns contra els altres per arrabassar-nos el fred dels ossos, per sentir, ni que sigui un instant, el cos tremolós del company de claveguera. No dormírem, per no somiar que tot era un malson, que no som en un infern creat per als humans, que som en una habitació luxosa del Ritz i que a baix de la gran escala ens espera un Déu que ens farà l'esmorzar amb un somriure als llavis. No dormírem, perquè això seria donar-los plaer, perquè estem a prop de la mort i volem assaborir una venjança que sabem que mai no arribarà. Demà potser, amb son i derrotats, ens acostarem al filat elèctric i ens hi penjarem per escalfar-nos. Demà potser sortirà també tremolós un sol que no ens escalfarà gens, el darrer sol de les nostres vides. La darrera poesia parla d'un altre dels llocs que et corprèn d'Auschwitz, que és el Paredón, un paredó on vés a saber qui mataven morts. Unes quantes pedres definien la sort de fugir, de l'infern, de volar,
de volar unes poques bales al cap, al tòrax, eren la fi ràpida i definitiva. Què en sabem nosaltres de l'infern? Què en sabem nosaltres de l'horror, de la fam, de la por, del fred, de la desesperança? Què en sabem nosaltres del nazisme? Què ens posen a la boca, que ens posem a la boca amb tanta facilitat? Res. Divaguem i divaguem des d'un sofà d'Ikea i ens atrevim a posar mots a unes imatges, a unes escenes terriblement cruels que sols podem intuir en una milionèsima part. Què en sabem i què en saben els jueus d'ara el que van patir ells? Tractarien els altres de la manera que els tracten si tan sols haguessin patit aquella milionèsima part d'horror? Què en sabem de l'infern, nosaltres, que vivim pendents de l'Amazon?